Oh. Ai, què podeu passar? Ai, pensava que feia tard. Avui justament que tenia les proves. És que avui són les proves Picasso. Si avui passo les proves, em convertiré en investigador del museu. Estic molt nerviós. No sé si passaré les proves. Per què no m'ajudeu a resoldre les proves? M'ajudeu? Intentem resoldre les proves tots i així jo puc aconseguir la feina, vale? Del Departament d'Acceptació de Candidats Investigadors de Proves per Investigadors, tal. Candidat Mateu, jo. Diu, quin és el repte que has de superar? Necessitem que trobis un quadre. Per tal que trobis el quadre, et donarem unes pistes que te les hauràs de guanyar, resolent uns enigmes que et proposem repartits pel museu. Només tens 45 minuts per trobar el quadre. Només tenim 45 minuts. Vinga, nois. Ràpid. Vinga. Ràpid. Les coses no són el que semblen, és ben veritat, que no és oro todo lo que reluce ni cal anar al metge en qualsevol refredat. Un quadre d'un metge, a veure. Ràpid, nois! A veure, Carles, quant de temps en queda? 1 minut i mig. Déu meu, repassem les pistes. Una cara sense cara, entre triangles i quadrats una rodona fa de cap, hi ha un gos? Sí! Un senyor amb bigoti, has vist tu? Un senyor amb bigoti, és veritat. Nois, estem a temps, Carles? Hem trobat el quadre! Molt bé! Ho hem aconseguit! En 45 minuts, gràcies, Carles. Gràcies. Arxiver número 2, Joaquim. Gràcies.